aquest és el nostre top dels llibres i us explicarem una mica els llibres que més... Començaré jo parlant amb el primer llibre. Aquest es diu L'Anticlub i és un llibre que va ser una lectura obligatòria del col·le i tracta d'uns nois que creen un club on tots els nois estan en contra d'unes normes que hi ha com a l'escola o també fora de l'escola i es posen d'acord per lluitar contra aquestes injustícies, segons ells. Un llibre que a mi m'ha agradat molt és el de les Bambes Vermelles, que és tota una col·lecció d'un grup d'amigues que es decideixen dir Bambes Vermelles i que passen històries juntes i tot això. Us el recomano perquè, a part d'haver-hi dibuixos de WhatsApp i tot això, és molt xulo. Un altre llibre que a mi m'agrada molt és el de la Rebecca Paradise, que és molt xulo perquè va d'una nena que explica una miqueta la seva vida, que va a una nova escola i que és que li deixen una mica de costat i ella munta un blog que va explicant la seva vida secreta que fa d'espia i ja no dic més. Aquest em va agradar molt, me'l vaig llegir superràpid i us el recomano molt. Ara ens hem canviat de lloc, no sé per què, però el llibre que ara m'estic acabant és el León Kamikaze. És un llibre molt xulo que m'agrada molt i és un noi amb dificultats d'aprenentatge, amb familiars, però és molt xulo, m'agrada molt perquè parla d'un adolescent i de la seva vida i m'agrada molt. El següent llibre que us vaig explicar no és un llibre ben bé per llegir i estar una estona llegint, sinó que és més com manualitats, d'acord? Que es tracta de fer vestits i dissenyar la teva roba, que hi ha diferents models i que tu has d'enganxar aquí trossos de papers que et venen al llibre, d'acord? I llavors quan passes la pàgina et surt la noia que ja dibuixarà amb el vestit que acabes de dissenyar. És molt xulo i és molt pràctic, us el recomano. Un llibre que a mi també em va agradar molt, que es titula El meu pare és un mafiós i va també d'un jove com el León Kamikaze que de cop i volta s'entera que el seu pare és un mafiós, no? I t'explica una mica la història, aquesta aventurilla i és molt xulo. Bàsicament tots els llibres que van d'històries que els hi passen adolescents i coses així m'agrada molt. L'últim llibre que us vull ensenyar del top és un que també és una col·lecció que són 5 princeses i cada llibre és d'una princesa diferent, d'acord? Que abans vivien en un regne però el seu pare les va separar i va formar diferents regnes per cada princesa. Una cosa molt xula d'aquest llibre és que al mig et veu com el seu diari secret, d'acord? I això, quan te l'estàs llegint, pots anar directament aquí i llavors veus el seu secret i tot el que hi amaga. I és molt xulo, no es fa gens pesat. M'he llegit ja 2 d'aquests i són molt xulos, us el recomano. L'últim llibre per mi, que entraria dins del meu top, es titula Mi amigo Dahmer. No és un llibre, com podeu veure, és un còmic, que tracta és un assassí en sèrie. Més que parlar de la vida de l'assassí, parla d'un company de classe quan anaven junts al col·le i de com ho viu tot ell de cara a aquest home que es diu Dahmer, que al final s'ha convertit en un assassí. I és basada en una història real i és molt xulo. Aquí s'ha acabat el nostre top. Si us ha agradat, en recordeu-vos de fer vosaltres un. I si us ha agradat molt, comenteu-lo i doneu-li a like. Adeu! Adeu!